El mossèn sabadellenc Àlex Serra va ser ordenat tot just ara fa poc més d'un any per la diòcesi de Terrassa i va ser destinat a la parròquia de Sant Pere d'Octavià, ubicada al monestir de Sant Cugat. Allà exerceix com a mossèn amb les seves tasques i funcions habituals, tot i que durant la seva tasca, juntament amb una de les parroquianes, va indagar i va doncs, posar en marxa un projecte, un grup amb els joves parroquians de la casa, anomenat God's Plan, amb el que intenten apropar la fe, sobretot, als més joves, als nois i noies que encara doncs, no són practicants. Avui, per conèixer la seva tasca i com funciona aquest grup de joves, ens acompanya ell mateix, el mossèn Àlex Serra. Benvingut i gràcies per ser avui a l'informatiu. Moltíssimes gràcies. És un regal poder estar en aquesta televisió de la meva ciutat, no? Sense sabadellenc. A quin sabadellenc no li faria il·lusió, no? Que el truquessin per fer una entrevista a la tele d'aquí de Sabadell. Clar, de treure pit, una mica de ciutat que sempre agrada aquí a Sabadell. Mossèn, com neix la idea de començar amb aquest projecte? Perquè comentàvem, amb vostè va ser destinat al que va ser doncs, la diòcesi de Terrassa, l'ordena com a mossèn, i doncs, la seva destinació és a la parròquia de Sant Pere Octavià. I allà entenc que el dia a dia el compagina amb una voluntat, no? Que és aprofitar el gran grup de joves, no? que hi havia i que podien servir per apropar la fe a altres persones. Doncs la veritat és que un mai s'imagina, no? poder estar amb un grup de joves, bueno, treballar amb ells i sobretot viure la fe amb ells. No t'ho imagines, no ho projectes de la manera que ho estem vivint. I el cas és que un arriba a la parròquia i comença sent mossèn, no? I et vas doncs, posant en el teu lloc, veient com és això de ser mossèn, perquè ningú ha nascut, no? Sent mossèn, i vas aprenent sobretot de l'exemple dels altres mossèns amb els que convius. En aquest cas jo vaig aprendre molt durant el confinament, perquè vam estar tancats i vaig aprendre molt de dos, no? Mossèn Emili i mossèn Carles Caguana, i vas veient com ho viuen, com ho fan, perquè no és una feina com a tal, sinó és viure-ho de veritat. És una manera de viure, no? És un hàbit, podríem dir, no? Sí, sí, és 24-7, no? Que es diu, doncs és 24-7 sent mossèn i visquent què és això. I la gran essència d'una parròquia i de ser mossèn en una parròquia és la pastoral. És treballar pels que venen i ajudar-los a apropar-se al Senyor. I en aquest apropar-se doncs, vam començar a veure allò dels joves, no? Dir, hem de fer alguna cosa amb els joves, i un dia una noia que es diu Cristina em va parar a la porta de l'església i em diu: "Ei, Àlex, hem de fer un grup de joves, hem de fer alguna cosa aquí." I així va començar. Érem poquets, però vam començar doncs, per la necessitat que tenia una persona de dir: "Hem de fer això." I bueno, vam començar a caminar. Vam començar a caminar fins al dia d'avui, no? El grup ha crescut, oi? Crec que ja ens anem una cinquantena, seixantena de joves, podria ser una mica... O sigui, no portem números estrictes de què és això, God's Plan, però el que sí, hi ha diferents God's Plans, per dir-ho així. Hi ha el God's Plan de 18 a 21 anys, que ara hem fet una sortida i hem anat uns 40. Després està el God's Plan fins a 25 i després de 25 a 30, perquè tothom necessita estar una miqueta amb els de la seva edat i tal. Si ens poséssim estrictes amb números d'Instagram, doncs hi ha uns, no? Ja que ens agrada tant tots els números i l'Instagram, però amb números de WhatsApp hi ha uns 600. Llavors, gent que rep informació d'això, gent que d'alguna manera ha passat o s'ha servit del que és viure la fe en comunitat, no d'una altra cosa. Clar, no només es comptabilitzen els habituals, sinó que d'alguna manera s'hagi pogut arribar, no? I s'hagi apropat aquesta fe... 100%. Bueno, que ho viuen, que venen per Sant Cugat, que volen participar d'una sortida. És veritat que en les sortides no podem anar tants, no? Ara, per exemple, tindrem una sortida, si Déu vol, al setembre del 2022, que ja no és Roma, perquè de Roma on has d'anar? Has d'anar a Jerusalem, sí. No? Amb joves i bueno... Gràcies a Déu, perquè és gràcies a Déu això, eh? Perquè si no ho entens, com pot ser que tants joves s'apuntin, i aquest tant són 215, però hi ha 100 places només. És un regal. Poder viure això, com a mossèn jo, i que acabo de començar, o sigui, no és mèrit de ningú en concret, sinó és mèrit de treballar en equip. Igual que en tota feina, no? Si et poses a treballar en equip i comparteixes els èxits, això arrossega
doncs és el mateix. Clar, és recollir els fruits d'una feina col·lectiva. Mossèn, ara parlam d'aquestes sortides, però per ordenar una mica en l'ideari dels que ens estiguin seguint des de casa. Exactament com funciona? Quin és l'objectiu de God's Plan i com aconsegueix, no?, arribar a aquest objectiu? Vale, l'objectiu principal de God's Plan, que vol dir pla de Déu, és que tothom coneixi la fe. I avui en dia, nosaltres joves, que tenim tants inputs, que tenim tantes realitats que ens avasallen, és aconseguir que la gent vegi que el missatge cristià és autèntic i superinnovador. És això, que la gent vegi a l'Església bé, no fa falta una altra paraula, que la vegi bé, perquè és un lloc on es viu algo que en el món no ens ho ensenyaran i és l'essència del cristianisme, estimar Déu i estimar els altres, de veritat. I això costa. I ens adonem nosaltres a casa nostra que a vegades ens pot costar estimar el que tenim al costat. Doncs aquest senyor, aquest Jesús, ens ve a explicar això, no ens ve a explicar una altra cosa. I és el que intentem viure a God's Plan i que la gent que ve de fora ho pugui viure. A partir d'aquí hi ha part logística, no? Hi ha part de que gent es dedica a organitzar les sortides, que li diem, perquè... Bueno, des del menjar, la casa on vas, què es farà durant cada hora, no? Però si te'n vas amb 60 persones, si te'n vas a Roma, què faràs? Després hi ha una altra part que és una mica la formació. Què reps aquí? No? Com entendre aquest missatge? Com poder viure aquest missatge essencial dins del cristianisme? Tenim 25, 27, 28, 30 anys, com ho vius? No? Després estan també, tot va començar amb les adoracions. És una cosa que està renovant l'Església avui en dia, i és anar a resar a l'Església acompanyat d'alguns textos i algunes músiques molt ben fetes, molt ben fetes. Hi ha música molt bona avui en dia a YouTube, cristiana, catòlica, i a partir d'aquí comences a formar la comunitat i després doncs, reunir-nos per anar a missa. Per nosaltres el més important, no?, el que va fer Jesús és això de la missa entesa pels joves. Potser molts cops hem pensat, i nosaltres que tenim gairebé la mateixa edat... Sí, ara ho parlàvem, que som quasi bé de la mateixa quinta. Quin pal, anar a missa, no? Això passa, això ens ha passat a tots. Renovar-ho. Renovar això, entendre la missa, per què tanta gent ha anat a missa durant tants segles? Per què els nostres avis, potser, o els nostres pares ho han fet? Quin significat té això? Doncs és intentar apropar la gent a entendre realment què passa allà. I quan ho entens... ho vius d'una manera increïble. I si ho vius, a més, amb gent jove al teu costat, ho vius millor. I tot és fantàstic. Clar, entenc que és un moment també de transformació de l'Església i de modernització, o potser no de modernització com a tal, sinó d'adaptar, no? És a dir, intentar fer encaixar aquestes tradicions amb el que es viu avui a dia, el que és el col·lectiu de joves, perquè viuen la vida d'una manera especial, que és la seva, no? Sí, sí. O sigui, cadascú viu el seu dia a dia, i sent joves avui en dia, doncs tenim... totes les seguretats i tots els inputs i tot el que volem per solucionar la nostra vida. És intentar apropar aquest missatge, o sigui, no té gat amagat, per dir-ho així. Qui vol bé, i normalment bé perquè veus a una altra persona, ara que estem amb això de tants contagis i tal, és per contagi la fe, perquè tu veus que a una persona li ha canviat la vida i dius, jo vull això, i t'apropes a aquella persona i li preguntes. No és proselitisme, és llibertat. O sigui, per escollir un camí d'estimar Déu i estimar els altres de veritat, es necessita la llibertat. I el que oferim, entre cometes, és viure lliurement sense cap lligam amb aquest món. És oferir aquesta opció final i cadascú, després, si vol, s'hi pot apropar, si no, pot provar-ho. Després doncs, pot allò... casar-hi, no?, i seguir-hi, o pot simplement 100%. Tenir un període en el que pot gaudir d'aquesta formació, d'aquest acompanyament, i després cadascú seguir pel seu camí. M'interessaria, mossèn, comentar, perquè ara que parlem del God's Plan, el mossèn òbviament realitza una tasca també convencional en el que és la parròquia de Sant Pere de Tortellà, també és el vicari de la parròquia, però sí que és cert que hi ha un moment molt especial en aquest darrer any. M'agrada destacar, mossèn, coses positives, perquè sabem que estem en una època complicada pel que fa a la pandèmia. El grup de God's Plan van poder viatjar a Itàlia al setembre, van visitar Roma, van visitar la ciutat del Vaticà, i en aquesta darrera visita de la ciutat del Vaticà, crec que va ser l'1 de setembre, si no vaig errat, va haver-hi un moment molt especial, molt especial, que van poder conèixer el mossèn i els parroquians, el Sant Pare, el pare Francesc. Com ha anat tot plegat? Com va ser aquell moment?
Doncs va ser increïble, lògicament, no, trobar-se amb el papa, però no va estar preparat. Ho vam intentar i vam enviar una carta al Vaticà i vam, bueno, fer tota la part més formal i ens van contestar que no podia ser. Que no podia ser per a gent del Sant Pare i tal, però després, els dimecres, tots els dimecres, el Sant Pare el que fa és una audiència general. Tothom que vol va a l'audiència. I vam anar a aquesta audiència i el cas és que bueno, estàvem allà una miqueta lluny, no estàvem a les primeres files, lògicament, i jo, bueno, vaig començar a intentar a veure si ens deixaven, no, fer-nos una foto amb el Sant Pare, parlar amb ell, el que fos, no? I hi ha gent que treballa allà, no? Hi ha també tot de logística, i li vaig dir a un que treballava allà que, bueno, ens faria il·lusió, doncs, poder parlar un moment amb el papa, que érem 60 joves, que, bueno, que té ressò, no? I el cas és que va ser l'audiència general, simplement va quedar allà, això, i de cop i volta, quan va acabar, s'apropa aquesta persona, i com que havíem fet molt soroll, no? Clar, 60 joves cridant alguna cosa a la vegada, no? Ressona molt. I tant, i tant. Es va apropar i va dir, passeu per aquí, i ens va passar davant, i bueno, ja està. O sigui, va ser algo providencial, que ningú s'esperava en aquest sentit, sí que ho havíem intentat abans, ens diuen que no, després ho intentem preguntant-ho. Clar, és el Sant Pare, és com un cap d'estat, no passes allà com a... No? Doncs mira, passa per aquí. I mira, al final va ser així, i bueno, vam poder estar parlant, aquests vídeos que s'han tornat virals. Sí, clar, és el que anava a dir, que és un moment molt important, molt especial, i que el podeu recuperar a la pàgina mateix d'Instagram de God's Plan, que comentava més aquest grup de joves parroquians de la parròquia de Sant Pere Octavià. Avui ens ha acompanyat el mossèn Àlex Serra, vicari també de la parròquia. Moltes gràcies, mossèn, per acompanyar-nos i sort en la tasca que realitzeu des de la parròquia. A vosaltres, moltes gràcies també per la tasca que realitzen aquí, en aquesta televisió. Gràcies, mossèn.